centrals amb esquemes, el que has fet a la llibreta aquí, més o menys. I amb els esquemes... Ah, ja està. Hi ha un poquit de sol. No, millor el dossier. És es que no cap tot sal. Pues ho fas bé. Uau! Ah, no. Així? Ara jo anava a fer abans un sal, si les posem l'agafador, és de tal. Capaz, sí.